Fem un suau és la campanya que l'empresa reusenca Cafès Brasília vol engegar a partir de l'11 de maig per recuperar el consum d'aquesta beguda feta amb cafè i gasosa. Ho farà en un acte a la plaça del Mercadal amb una degustació popular. La iniciativa es presentava a la Sala dels Miralls del Círcul en un show cooking dirigit per Mariona Quadrada i on han assistit l'alcalde Carles Pellicer, el regidor d'Innovació, Empresa i Ocupació Marc Arza i el president de la Cambra de Comerç Isaac Sant Romà. La cuinera reusenca ha estat l'encarregada d'elaborar diferents receptes per preparar el suau. Llavors posem el cafè, n'hi poso una mica més perquè ja hi ha el glaçó i llavors ja me passo dels 50 centímetres cúbics. Agafem la gasosa i aquí és quan el cambrer, barman o el senyor o senyora que faci aquesta beguda ha de ser una mica, bueno, destres segur que ho són, però vull dir, ho ha de tenir en compte, no?, que hem de fer així perquè el suau... Ai, si marxes! El director gerent de productes del cafè, Antoni Gros, feia referència a la recuperació del suau com a beguda refrescant. Consisteix en posar-la de moda altra vegada entre tots els consumidors, amb el qual hi ha un pla, diguéssim, de formació per ensenyar a fer aquesta beguda, a recuperar aquesta beguda en tots els establiments de la província. Tot el nostre equip de ventes sortirà per formar els diferents establiments, per un costat. Farem una actuació, una promoció de cara al consumidor, que és que per la compra de 2 paquets Brasília es regalarà el got per poder fer aquest suau. I, a més, el dia 11 farem, diguéssim, la festa d'iniciació d'aquestes activitats aquí a la plaça Mercadal amb un acte cultural per divulgar aquesta beguda.